L'aprovació dels pressupostos municipals per a l'any 2010 va marcar el ple municipal del mes de desembre. En concret, l'any vinent l'Ajuntament comptarà amb un pressupost de més de 108 milions d'euros i realitzarà una inversió de 16 milions. Aquest punt es va aprovar amb els vots a favor del PSC, Iniciativa per Catalunya, els Verds i Esquerra Unida i Alternativa, i els vots en contra del Partit Popular, Esquerra Republicana, Convergència i Unió i el regidor no escrit David Chacón. En aquesta sessió també es van aprovar dos punts relatius al medi ambient. Per una banda, va prosperar per unanimitat el Pla d'Acció per l'Energia Sostenible de Viladecans, un instrument que, entre d'altres, recull les emissions actuals i la seva procedència i les mesures que cal realitzar per a disminuir-les. D'altra banda, amb els vots a favor de tots els partits polítics, excepte Esquerra Republicana, que es va abstenir, també es va aprovar el Pla d'Especial Protecció de l'Àmbit Forestal de Viladecans, que té com a objectiu protegir la zona de muntanya del municipi. En aquest ple van prosperar les dues mocions presentades, amb els vots en contra del Partit Popular i el regidor David Chacón i els vots a favor de la resta de partits polítics. El ple va donar suport a l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. La moció presentada per celebrar el mil·lenari de Viladecans, en canvi, va prosperar per unanimitat del plenari. La celebració, motivada per la primera vegada que apareix el nom de la ciutat en un document, comptarà amb una comissió de ciutadans que ajudaran a elaborar el programa de festes.